5 establiments de Salou han rebut la certificació de qualitat, un guardó de recent creació que atorga el Ministeri. El diploma l'han rebut aquest migdia de mans de l'alcalde del municipi, Pere Granados. Des de l'Ajuntament remarquen que és molt important que empreses privades com administracions apostin per la qualitat i per la renovació constant del sector turístic. Un dels premis ha recaigut precisament en l'Oficina de Turisme de Salou. Asseguren que l'objectiu és que, de cara al futur, més establiments obtinguin aquesta distinció, que és complementària amb altres com la Q de qualitat o la certificació ISO. Esto es un proyecto nuevo, es un sello de nueva creación que es complemento de todos los demás que ya funcionan en nuestro municipio, como son las Qs de calidad, las ISOs, etcétera, etcétera. Para nosotros es muy importante que los empresarios, comerciantes, hoteleros, tomen conciencia de lo importante que es para la marca Salou que aquellos que la hacemos grande, aquellos que la hacemos importante, gocemos de sellos identitarios.